estem aquí gaudint de les festes, com cada any, i bueno, a l'espana que vinguin els Laxambusto i amb molta il·lusió, la veritat és que les gaudim moltíssim. El concert de Laxambusto, a veure què tal, amb ganes de festa i de passar-nos-ho bé. L'aforament són 2.000 i pico persones, però ara en aquest moment hi ha 1.500 més els extras. I a fer de les festes d'un poble més o menys petit, bueno, capital del Baix Llobregat, i un grup gran com Laxambusto aquí fa festa. Estem al concert d'Òmnium Cultural. Aquí el concert de Laxambusto. Laxambusto. Grup boníssim. Ha començat molt bé, amb força. El que passa que s'haurien d'haver canviat el nom. Són molt bons, però han canviat d'estil, han canviat de cantant i és un grup molt bo, però hauria de tenir un altre nom, però molen molt, molt, molt. A més fan versions del grup antic, per així dir-ho. Però és que un altre món arriba quan acaba la funció, el món d'aquí no té tanta sort, perquè sóc capaç de fer-te volar, dinamita donaràs, d'això et faré oblidar somnis de fals. Bona nit, i aquí estem servint a la barra dels Laxambusto i taloners del Civi. Sí, he vingut aquí amb la meva dona, el meu nano, la nena petita, l'ha deixat amb els avis i el gran està por ahí donant voltes. He vingut amb la meva dona i la meva filla i tinc un nano més gran que està allà amb els seus amics. Té 13 anys i ens agrada molt Laxambusto. Sempre és que m'espera, però ha de ser millor, ha de ser millor. Aquí pot participar tothom, des dels nanos, les nenes que venen a cridar, amb les mares que també criden, i els pares que fan una cervesa amb els amics, i els joves que sortim de festa, no sé, m'agrada molt, m'agrada molt. Jo crec que sí, que és per totes les edats, tots els públics. Els meus pares volien venir i jo vaig dir que sí. Home, jo ho trobo molt bé perquè compartim una mica experiències, no? Es pot ser una de les ocasions en què pots compartir alguna cosa amb ell i la música uneix. Està bé, per ser el primer concert que et faig. I si tu em volguessis escoltar, jo et faria adonar que t'estàs equivocant. Crec que això de portar un grup català és molt encertat. Portar grups i sobretot catalans. Lo que es toca a casa nostra també és important i és de qualitat. És una bona activitat i tot això, però potser podríem portar altres grups que no hagin passat per Sant Feliu. Aquest ja és la tercera vegada que passa per aquí. L'únic problema que veig és que s'hagi de pagar. Crec que aquí hauríem de fer que les festes siguin populars i amb els temps que correm avui en dia havia de ser de franc. Anem a fomentar la nostra cultura, la nostra tradició i la nostra música. Vinga, bona aquestes mans! Va, que això només acaba de començar! Júlia, seré els teus ulls sol a sol, com un llençol, vigilant la teva nit. Tu dius, Júlia, que dins l'amor... Està superguai, molt bé. La primera fila. Molt bé. Nosaltres els seguim a tot arreu. I hem de promoure la cultura una mica més, sí que és veritat, i bueno, i tots junts, i fer cultura a gent que potser no té aquesta cultura també, i afegir-los a la festa, que la festa és de tothom. Sí, jo crec que es poden combinar tant un tipus de cultura com l'altra. Home, tot és cultura, no? És una cultura, tradició d'abans. La música també és d'abans, l'únic que va variant al cap del temps, no? Actualment escoltem aquesta música, antigament crec que s'escoltava un altre tipus de música. Però bueno, aquesta és la que ara ens uneix, no? Trobo que hauria d'haver-hi més concert així. Bueno, me'n vaig al concert, vale? Trepitja fort, no et sigues més valent del que ha estat jo. Dibuixa el gir, somriure, que ningú podrà i no t'alcaràs la vida com un cavall de cartró. Trepitja fort, rock, trepitja fort. Tots i mestre! Trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort, trepitja fort.